Hola, què tal? Això és Vilanova i la Geltrú, un poble espectacular, una ciutat espectacular que està vivint un bar party tour autèntic, un festival enorme amb un munt de gent, hi ha més de 6.000 persones i us emplacem a vendre les propers party tours perquè és un festival. Ara està l'Andreu Presas punxant música i èxit Flashback, per tant, deixem-lo i escolteu, escolteu, que flipareu. Space. I want you to be my friend. We'll make it till the world ends.